la ciutat de València l'apuntaven a fonar. De campanar ja no parle, de campanar ja no parle, i al Cabanyal podem dir-ho. Campos enteros. A una parella de iaios, a una parella de iaios, els volen fora de casa, tota la vida en barraca, tota la vida en barraca, i ara una finca barata. Alqueries, barraques de la gent i Manxón, és la història que ens deixa fruit d'especulacions. Esta jonta que cante jo vos done raó, no desitge que es quede com records de cançó. D'un temps així estem quedant-se, sense eixes coses que